Les zones humides i les àrees marines properes a la costa són ecosistemes únics i poblats per un gran nombre d'espècies, vegetals i animals. La zona del Ramula i la platja de Vila de Cans formen part d'aquest ecosistema. Per tal d'acostar la ciutadania a aquest entorn natural, s'ha celebrat el Dia de la Biodiversitat. Hem preparat tota una sèrie d'activitats, que serien, per exemple, un tastet de com aprendre a buscar, eh moluscos i animalets que hi ha a la platja, també com trobar espècies vegetals. Hem preparat també un conte, tot, tot al voltant de les espècies, tant vegetals com animals, que es donen a la zona del Remolà. Doncs mira, vam voler aprofitar el poder venir a aquest espai natural i parlar una miqueta d'un ambient que no es coneix massa, que són els fons sorrencs, que són tots aquests fons submarins que estan en zones on no hi ha roca, i el fet és que no és que només hi hagi sorra, per tant també són molt rics. Llavors la manera de mirar-ho que és el que hi ha en aquests fonsorrencs, molts cop és mirar què és el que arriben a la platja. I hem volgut fer un taller de veure restes d'animals i plantes que hi haguessin al voltant d'aquesta platja i a partir d'aquí explicar una miqueta com són aquests ambients, centrant-nos sobretot en, en el tema dels moluscs i de les petxines. Joves i adults han pogut gaudir d'una jornada on el bon temps també ha estat el protagonista.